A mi no em fa puta gràcia, això. No estem aquí per fer actes vandàlics ni destrossar coses, sinó simplement pels nostres drets i per la nostra llibertat. Crec que en certa manera s'ha perdut la por, tot i que som gent molt jove. Som gent molt jove i estem molt espantats i espantades. Perquè veure com els teus companys els obren el cap, els hi tiren boles de goma... Bé, això, la impunitat que hi ha al carrer, no? Que vagis caminant, et passi un furgó pel costat i t'atonyin entre 10 policies. I que no es faci res al respecte, això fa molta por. Jo tinc molta por, jo estic aquí i tinc por, però n'he perdut també. Estic totalment en contra de la violència i molts cops en contra de moltes ocasions que s'han donat a Barcelona, però crec que la gent ja està farta. Ens hem estat manifestant pacíficament durant molt de temps i no hem arribat a ningun lloc, no hem fet ninguna passa endavant i crec que la gent vol veure algun canvi i no l'estem veient. Jo el que sent és que ens estan traient ulls i ens estan rebentant a hòsties molt heavy. O sigui, la violència que ens tenen és molt heavy. Llavors, a partir d'aquí hi ha una autodefensa. Si es fa una barricada, jo, si ho he de fer per tal de que no em passi res a mi, a la gent a la que estigui o qualsevol altra persona, ho faré. Tingui que cremar contenidors, tingui que cremar el que estigui que cremar. Crec que es caurà en un parany en el que no hem de caure perquè el moviment independentista bàsicament és pacífic. Doncs el jovent s'empodera pacíficament, en el major dels casos, però després tenim casos que, desgraciadament, aïllats, doncs, donen una imatge que serveix d'excusa perquè algú ens criminalitzi. Tota la injustícia que sentim i després de viure la violència policial, la gent només li queda mobilitzar-se, li queda sortir al carrer. Ha nascut un nou input i ha nascut una nova manera d'entendre-ho, d'entendre aquesta lluita i probablement ara ja crec que serà per sempre, no? Per mi això ja va de democràcia, no va ni d'independència ni va, és de democràcia. De les llibertats que tindré jo quan tingui 50, 60 anys de lo que els meus fills viuran, jo què faig ara? Jo estic lluitant pel meu futur, saps? I crec que el meu futur és, bueno, és estar al carrer i estar totes juntes. Es criminalitza dient que som uns infiltrats, que som uns grups violents, però és com que no es vol anar a l'arrel del problema, de veure què és el que està passant, d'escoltar, de... No sé, hi ha com una mena de fetitx amb aquesta violència que sembla que al final és una manera d'expressar una cosa i no s'està entenent com això.